Doncs que ens trobàvem aquí a la plaça Major i us vàrem presentar a la Proserpina. I tot això d'on surt? Doncs anant molt ràpidament, és qüestió ja de 2 anys i mig enrere, 2 anys, que ens conviden a Cultura, a la Generalitat, a Tarragona, a una reunió, a una presentació del que són els tallers per la festa. I vàrem anar, en Josep Maria, el cap de colla, els diables, i ells van explicar en què consistia el taller dels tallers per la festa. A partir d'aquí es posa fil a l'agulla i fruit d'aquella exposició i també, evidentment, de l'entusiasme del grup de Diables i dels seus projectes, l'any passat vàrem ja gaudir de la creació d'aquest nou element, d'aquest nou entremès, que és la Proserpina. Evidentment, també hem esperat un any més a veure què en teníem, què en trauríem de tallers per la festa, i aquest any, doncs, la maranyota, aquella famosa maranyota del castell, que tantes vegades ens havien explicat, que ens havien dit, doncs ara la tenim. La tenim aquí, entre nosaltres, i s'afegeix també el folklore de Solivella, si més no, s'incorpora el folklore català. Formarà part també de l'inventari dels molts i molts entremesos del folklore de tot aquest projecte. Bona tarda a tothom. En nom del Centre de Cultura Popular i Tradicional de la Generalitat i de l'empresa gestora dels tallers per la festa Fúsic, us vull donar l'enhorabona per aquesta activitat que heu demostrat al llarg d'aquests 2 anys. Quan la colla de Diables ens va presentar el projecte el primer any, la Proserpina, el vam trobar molt interessant i vam pensar que valia la pena recolzar-ho. Aquest any, amb la Maranyota, hem acabat de completar un cicle que amb la participació de tots els que esteu aquí, doncs crec que tingui una vida molt més fructífera. La participació ciutadana, sobretot la vostra participació aquí com a públic, la participació del grup de Diables confeccionant tots aquests elements, buscant aquest patrimoni intangible de Solivella, que és prou important, doncs farà que Solivella sigui reconeguda arreu per les vostres tradicions, per els vostres costums, per la vostra cultura. Hola, bona tarda. Bueno, no em deixa gran cosa que dir, perquè bàsicament ja ho hem dit tot. I la Maranyota està molt cansada, me sembla ja, o sigui que haurem d'espavilar-nos una mica per fer el ball. Jo el que sí que tinc que afegir és que perquè la Maranyota pugui ballar s'ha creat un ball expressament que és el ball de la Maranyota. El ball de la Maranyota l'ha composat l'Albert Carbonell, que és aquest senyor d'aquí que toca el timbal. I els que tocaran el ball són el grup de grallers Els Ganxets de Reus, que són uns artistes, Bueno, jo espavilaria una mica, donar les gràcies a l'Ajuntament per la seva col·laboració, també a Fúsic, lògicament, i dir que al darrere de tot això hi ha molta gent que són el grup de Diables Rigor Mortis de Solivella.